I la següent guardonada en el Premi Maria Josepa Massanés és Anna Pau Charles, a qui demanem que pugi a l'escenari i que ho faci també Montse Calatayud, tutora i representant de l'Institut Domènec i Muntaner de Reus, i l'alcalde de l'Ajuntament de Reus, que ja el tenim a l'escenari, Carles Pellicer, també, que lliurarà el diploma al centre. Anna Pau, que cursa el primer curs del grau de Medicina a la URB, ens presenta ara un treball sobre art i ciència. Viatge per l'art mèdic, els misteris amagats en l'art. Bona tarda. Avui us parlaré sobre el meu treball de recerca, titulat Viatge per l'art mèdic, els misteris amagats en l'art. Però, primer de tot, sabíeu que l'art i la medicina mantenen una relació molt propera? Doncs bé, tal com diu el títol del meu treball, l'art amaga alguns misteris. L'art i la medicina són dues disciplines que trobo realment fascinants, i és per aquest motiu que vaig elaborar un treball de recerca on es relacionaven tant la medicina com l'art. Per a fer-ho, vaig elaborar un recull de diferents obres pictòriques del llarg de la història on s'hi reflectien diferents patologies mèdiques i en vaig elaborar un anàlisi artístic, històric i mèdic. Els objectius que em vaig proposar foren els següents. Primer de tot, volia ser capaç d'identificar diferents patologies en diferents obres d'art del llarg de la història. En segon lloc, volia conèixer ben a fons quines malalties patien els personatges representats en les obres que analitzaria. En tercer lloc, volia descobrir quin significat i quina història amagaven les pintures que analitzaria i, finalment, volia investigar com foren tractades socialment i mèdicament les persones representades en els quadres. Com podeu veure, aquí us mostro una de les pintures que vaig analitzar, que es titula La duquessa lletja, i en ella hi ha representada una dona que patia la malaltia de Paget, que és una patologia que pertany a l'especialitat de reumatologia. Vaig analitzar 6 pintures que comprenien els segles XVI i XVII. Bé, ara m'agradaria explicar una mica quina relació mantenen la medicina i l'art. Primer de tot, les dues disciplines tenen la finalitat de millorar l'home. Per una banda, l'art és la creació d'una ment imaginativa i per l'altra, la medicina és el compromís de l'home d'ajudar al necessitat. Al llarg de la història, la morfologia i la funció del cos humà han sigut temes d'un gran interès per l'art. I és tot just la pintura, l'activitat artística, que ha pogut representar més patologies al llarg de la història a través de diferents obres pictòriques. La veritat és que la pintura amaga petits misteris que estan amagats en petits detalls que sovint no són percebuts per l'espectador a causa d'una manca del coneixement en el tema que conté la mateixa pintura. Per últim, també volia dir que tant l'art com la medicina interioritzen primer la realitat i després intenten modificar-la. Mentre el científic l'interioritza mitjançant
raonaments científics i establint judicis intel·lectualment elaborats, l'artista capta la realitat i després la intenta modificar per tal de commoure l'espectador. Per últim, vull dir que m'agradaria en un futur elaborar un llibre amb un recull més extens d'aquestes pintures tan magnífiques per tal de divulgar i propiciar la coneixença d'aquest tipus de pintures amb relativa profunditat, ja que, com va dir Aristòtil, l'objectiu de l'art no és representar l'aparença externa de les coses, sinó el seu significat interior. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, Anna, per l'explicació i també per aquesta voluntat de voler seguir amb aquest treball.